La Junta d'Òmnium Cultural expressa tot el suport al president de l'entitat, Jordi Cuixart, empresonat des de fa 382 nits, i el suport també a la resta d'encausats davant d'aquest procés vergonyós, que no és altra cosa que un judici a la democràcia. Els escrits d'acusació que han presentat aquest divendres la Fiscalia i l'Advocacia General de l'Estat contra tots els presos polítics, els membres de la Mesa del Parlament, representants de partits i la cúpula d'Interior, són un atac sense precedents al sistema de drets i llibertats de tota la ciutadania. Els escrits d'avui suposen una criminalització de la mobilització popular transformadora. Avui, l'estat de dret fa aigües. Es vulneren els drets de manifestació, expressió i de vaga. Es violenten les lleis per construir un fals relat de rebel·lió i alçament violent que mai no ha existit. Òmnium Cultural denuncia una operació d'estat per anul·lar el moviment sobiranista català, un moviment pacífic, cívic, que defensa legítimament el dret a l'autodeterminació de Catalunya. La macrocausa contra el procés, i en particular el judici a un activista social i cultural com Jordi Cuixart, és un atac als drets fonamentals de tots els ciutadans de Catalunya, pensin el que pensin o votin el que votin. Però també significa un retrocés molt greu i sense precedents per a tota la ciutadania de l'estat espanyol, perquè avui l'estat ha decidit portar la democràcia a judici. En aquest punt, denunciem el govern de Pedro Sánchez per agreujar el conflicte i no presentar cap solució política. El govern espanyol ha cedit al xantatge de l'extrema dreta i trenca d'aquesta manera tota opció de diàleg amb Catalunya. És especialment significatiu, per greu, que amb l'arribada del Partit Socialista, l'advocacia de l'Estat hagi endurit, no hagi rebaixat, sinó que hagi endurit la seva posició. El relat dels fets que fa l'advocacia i la Fiscalia són idèntics. Una mostra més de la manca de voluntat política del govern espanyol per resoldre el conflicte amb Catalunya. Tot i aquest embat de l'Estat, la Junta Nacional d'Òmnium vol remarcar que si algú es pensa que 17 anys de presó ens faran renunciar als nostres objectius, drets i llibertats nacionals, és que no coneixen Òmnium Cultural. Davant d'aquesta farsa de judici, ni en Jordi Cuixart ni Òmnium no ens defensarem de res, sinó que acusarem l'Estat d'utilitzar la repressió, ara a través de la justícia, per carregar-se drets i llibertats fonamentals. Per tot això, Òmnium Cultural apel·la a una gran resposta majoritària i unitària del conjunt de la societat en el moment més greu de la democràcia. Des de la nostra entitat considerem que cal reafirmar el compromís del 80% de catalans a favor de la defensa de l'autodeterminació i de la llibertat dels presos polítics. Davant de la inexistència de delictes, davant el fet de que, evidentment, aquestes acusacions que avui ja són formals per part de l'advocacia i la fiscalia sobre rebel·lió o sedició, seguim mantenint que ni en Jordi ni cap de la resta de presos polítics no van cometre cap delicte, per això no ens defensarem de res, al contrari, el que farem i aprofitarem aquest judici per tal de poder demostrar com és l'estat espanyol que el que està fent és criminalitzar la mobilització pacífica. Com hem dit i dèiem en aquest comunicat, el que demanem és que hi hagi una resposta que sigui àmplia, transversal i unitària, i per tant apel·lem a totes les forces polítiques, a tot el sobiranisme, de fet a tots els demòcrates del nostre país, que en són molts, i també els de l'estat espanyol, que estem convençuts que també són molts els que avui deuen estar horroritzats sabent que els seus drets també són vulnerats, a que es faci aquesta resposta que entre tots la puguem definir, però que estigui evidentment a l'alçada del moment greu. Considerem que és un dels moments més greus que ha patit la democràcia en aquests darrers 40 anys, per tant la resposta ha d'estar a l'alçada d'aquest moment tan greu.